One day you... Bé, vaig a fer una versió del Man in the Long Black Coat, l'home de l'abric llarg i tort, inspirada en la versió que fa Mr. Dylan, va fer el 9 de novembre del 2009 a Philly, Filadèlfia. I aviam què tal surt això. Els grills grinyolen l'aigua omple el cabal. Hi ha un vestit assecant-se sota el tendal. Finestres obertes, arbres amatents, esperant l'embranzida d'una bufada de vent. Ningú no hagués dit mai que ella tocaria el dos, que va marxar amb l'home de l'abric llarg i fosc. Algú deia haver vist l'home voltant prop de l'embalat en runes que hi ha fora ciutat. Ella va dir-li de compartir un ball i ell tot d'una es posà una màscara de got i gall. De sobte tragué una bíblia i en recitar uns mots. I tot d'un abric i home eren ben coberts de pols. Hi ha qui diu que viure seria pel destí, que encerts i errades sols són petjades al camí, que són vaixells i no morim pel fet d'arribar a port. Ho deien quan ella marxà amb l'home de l'abric llarg i tort. El riu és ben cobert de boira, una pluja plora ben lluny. Tres baguls es fornegen sota la lluna de juny. Arreu se sent el plany, el pànic, la por d'un fuet colpejant la pell d'un cavall mort. Ella passà com la llum del sol pas escurant un bosc, fins que va marxar amb l'home de l'abric llarg i fosc. Fins que va marxar amb l'home de l'abric llarg i fosc. Fins que va marxar amb l'home de l'abric llarg i fosc. Que va marxar amb l'home de l'abric llarg